Hola, amb aquestes poques hores que queden de precampanya electoral per començar ja la campanya electoral a les eleccions espanyoles, a les eleccions del país veí, intentaré fer vídeos molt curts que expliquin una miqueta per què de cap manera l'independentisme pot votar a cap de les tres opcions que es presenten des de Catalunya a Madrid, dient que representen l'independentisme. Intentaré explicar clarament per què cap d'aquestes opcions no representa en cap cas l'independentisme o representa l'independentisme català. Avui començaré per Esquerra Republicana. Esquerra Republicana, el primer detall és espectacular, té un candidat que es declara no independentista. És a dir, Gabriel Rufián és una persona que, entrevista sí, entrevista també, es declara no independentista. Per tant, aquest simple detall hauria de fer entendre a molts independentistes, la majoria d'independentistes votants o que es plantegen votar Esquerra Republicana, que no es pot votar un partit que té com a líder polític a una persona que no és independentista, és a dir, que no porta la bandera que tu dius que vols defensar. Però és que, a més, Gabriel Rufián i Esquerra Republicana s'han dedicat a dir que hi ha feixistes amb estelades, s'han dedicat a criminalitzar els joves valents que lluitaven per la revolució catalana independentista als carrers, s'han dedicat a pactar amb l'estat espanyol una cessió del president Torra, una capitulació del president Torra per posar-hi algun dels seus candidats. Roger Torrent o Pere Aragonès semblaven els més indicats. Aquesta jugada els ha sortit malament, no vol dir que no ho hagin intentat. Sempre es juguen les mateixes cartes en els mateixos llocs. Esquerra Republicana és un partit que està en permanent contacte i al permanent servei del govern dels espanyols i de l'estat dels espanyols i que no té cap pla per fer la independència del país. L'únic pla que té Esquerra Republicana és treballar per Esquerra Republicana. Per tant, és un partit que no té res d'independentista, que des del 2017, ja abans, no fent la feina que s'havia compromès a fer, no activant les lleis d'independència, curxurxats amb la resta de partits processistes, van destrossar l'oportunitat que vàrem tenir el 2017. Durant 2 anys s'han dedicat a fer un 100% de no res i durant la crisi post-sentència s'han dedicat a criminalitzar l'independentisme. Se'n van a Madrid demanant diàleg amb el govern dels espanyols, se'n van a Madrid dient que s'ha d'eixamplar la base, que no en són prous amb el 50% d'independentistes a Catalunya i que s'ha de fer costat al govern de Pedro Sánchez, el qual tornaran a intentar investir amb totes les forces que tinguin per poder-hi dialogar de tu a tu. Bé, cada vot que hi hagi independentista que vagi a parar a Esquerra Republicana és un vot que es convertirà automàticament en una força per defensar l'autonomisme, per defensar en el fons l'espanyolisme d'Esquerra Republicana, per demanar un diàleg impossible, per demanar una negociació que mai tindrà lloc, per demanar una amnistia que és una fal·làcia absoluta i per continuar mantenint viva la màquina de fum independentista que és Esquerra Republicana. Per tant, els que tinguéssiu pensat votar Esquerra Republicana, tingueu molt clar que és necessari, és primordial que observeu què estan venent, quin és el producte que venen, quines són les idees que posen sobre la taula, quin és el camí que estan descrivint com a acció política de futur, i que valoreu si defensar amb un vot independentista una candidatura netament autonomista és seriós. Jo crec que l'independentista que es plantegi votar a Esquerra Republicana, l'independentisme que es planteja votar a les eleccions espanyoles, però a més fer-ho per Esquerra Republicana és un independentista que s'ha de replantejar l'escenari de dalt a baix. Visca Catalunya lliure.